Amb el nostre projecte proposem un model de prescripció que ens permeti adequar la prescripció dels pacients amb multimorbiditat i fragilitat d'acord amb les seves condicions de salut. El que permet és combinar tant els objectius del propi pacient com el judici clínic i anar incorporant evidència científica que apareixi. El model consta de 3 estadis, que necessita el treball conjunt de metges geriatres o metges generals amb un farmacèutic clínic, i consta de 3 estadis. L'estadi 1 fem una valoració centrada pròpiament en el pacient, des del punt de vista clínic, funcional, cognitiu i social, que ens permet establir els objectius terapèutics d'aquest pacient i tenint en compte, evidentment, les prioritats i valors del propi pacient. Les decisions que prenguem en aquest punt determinaran les decisions als altres estadis. L'estadi 2 valorem centrat en els diagnòstics i els fàrmacs que pren per cada un d'ells, i aquí valorem l'aplicabilitat de les guies de pràctica clínica d'acord al que hem decidit a l'estadi 1 dels objectius terapèutics d'aquest pacient. I finalment l'estadi 3 és la valoració estrictament centrada en el fàrmac, els efectes adversos que pot tenir tenint en compte el perfil de pacient que hem acordat en l'estadi 1, valorar duplicitats, interaccions, ajustar per funció renal, etc. I a partir d'aquí és quan proposem una proposta d'adequació terapèutica. El sistema de salut jo crec que permet millorar-lo perquè ens permet millorar els resultats de salut d'aquests pacients, disminuint la seva polifarmàcia, disminuint el risc d'efectes adversos i alhora pot millorar la sostenibilitat del sistema de salut. Una mica per valorar l'aplicabilitat a nivell clínic d'aquest model i intentant veure si realment ens millora amb tot això que dèiem, hem fet 2 projectes, un d'ells amb una població específica amb demència avançada, que ens ha permès disminuir a la meitat la prevalença de la polifarmàcia i treure 2/3 dels seus fàrmacs amb objectiu preventiu, i un segon projecte amb pacients amb malaltia crònica avançada i a elevada edat, on ens ha permès detectar que aquest perfil de pacients tenia fins a un 40% d'alguna prescripció inadequada.